quiero frenar, paelles a la penya, arròs per Déu, anem a fer. Fareu bona orella a la recepta i no em pregunteu ja mai més. Els ingredients per nota seran els següents: pollastre i conill, 1,5 quilos, arròs ben pesat, 100 grams persones lo freqüent, batxuqueta verda, garrofo i oli d'oliva, si en trobes posa't abella, tomaca ratllat, safrà natural i també carxofa, si fos el cas que n'hi haguera, el pebre dolç i un grapat de sal. Paella, si t'has sucarrat és que està tot ben fet. Paella, compartir-la amb amics dona bona cosa de gustet. Paella, ai, és el millor menjar de tot el món. Tot i que a mi m'agrada més un bon arròs al forn. Els preparatius, nivellar la paella, tot talladet i anyà cremant. Aparteu-vos de tots, el xef és la gran estrella. Ara sí que va, això ja arranca. Sofregit de la carn, hi ha que fer-la ben doraeta. A poc l'olor ja puja, el fet ja és pel xef, el comparteix de piqueta. Eixirà ben bona, si no apareix pluja. Sofregim verdures, tomaca ben feta, pebre dolç li dona el toc especial. Ni se t'ocorrisca tirar-li ceba, esta serà de categoria internacional. Paella, si t'has sucarrat és que està tot ben fet. Paella, compartir-la amb amics dona bona cosa de gustet. Paella, ai, és el millor menjar de tot el món. Tot i que a mi m'agrada més un bon arròs al forn. Afeguim l'aigua, 3 parts per 1 d'arròs, 2 litres més per fer el caldo calent. Bullit 20 minuts, que es mescla bé el sabor i que tinga un gust ben potent. L'arròs en creu, safrà i foc fort 7 minuts, després fluixet, 7 més han de passar. Algú que la prove, si de sal està al punt, i 1 minut final pel socarrat. 5 minuts descansant la paella al mig de la taula, omplim-vos el got, brindem xicons, sobre taula llarga, i si queda fam encara, mos farem una dorxata i fardó. Paella, si t'has socarrat és que està tot ben fet.